projecte Natur és un projecte que reuneix tres diferents socis, diferents actors de la regió de l'Ariège a França, del Berguedà i de les comarques gironines, i que té per objecte la valorització del patrimoni al voltant del senderisme i de les activitats de senderisme que es desenvolupen en les tres zones, els impactes socioeconòmics i l'estudi d'aquests impactes, tant econòmics com socials, que representa el senderisme sobre la població local i sobre l'entorn i el medi ambient, i la professionalització i l'ajut als professionals de turisme actiu natura de les tres zones. En el sector del turisme actualment s'està parlant constantment de les experiències que siguin emocionalment significatives pels clients, que els clients puguin recordar. Llavors, en aquest taller de creativitat el que farem serà explicar dues tècniques de creativitat que ens permeten generar un munt d'idees per crear experiències i crear experiències que siguin diferents, que siguin memorables, que siguin fins i tot a vegades disruptives. He intentat explicar que estem en un context de canvi en el sector turístic, canvis globals, nous turistes, mecanització, reaccions, canvis en l'hàbit de consum per part dels turistes, noves formes d'empresa, i hem intentat veure de quina manera aquests canvis es podien adaptar als tres territoris implicats en el projecte Natur.